Bé, i no volem marxar sense mencionar el llibre del Manolo Milian Mestre sobre la seva vida, la teva trajectòria, sí, escrit per Josep Manuel Sant Abdon, però és sobre la teva vida, la teva trajectòria. Sí, però jo no soc Expliques moltes coses, com per exemple, sí, que hi ha moltes coses de la teva família que encara no sabeu, que us n'heu endut alguna sorpresa. Sí, jo totes. Tu totes. Sí, perquè ha sigut un descobriment progressiu i he arribat a la conclusió que tinc la impressió que la meva àvia venia d'una família jueva i que s'ho havien amagat tot a casa, però els usos, costums i les formes de procedir eren sospitoses. Ara, això sí, conversa catòlica amb el Xamartillo i carlins. O sigui que... De tota manera, pels qui et coneixem i et seguim, és cert que aquest llibre, en relació amb la teva àmplia i abasta biografia, és breu. Sí, però... Clar que hi ha una, diguem que alterna el contingut, també amb les imatges, amb les fotografies, que fa un recorregut des de que eres molt jovenet fins ara, i amb la imatge sorprenent que dèiem abans, de tu... Aquesta és amb Gorbachev. Aquí és amb Gorbachev, però a la mateixa pàgina, no l'altra, hi apareix Manolo Milian Mestre, aquí el teniu, amb Ana García Obregón. Se t'acosta molt. Que això sí que ha sigut una sorpresa, Manolo. Jo vol dir que te reparares una foto que és molt tendra, molt tendra. És la meva primera foto amb ma mare, recent nascut. Sí, senyor. I jo sempre deia, quan vaig conèixer fa anys, m'agrades molt perquè els teus ulls són els de ma mare. I aquesta foto, clar, no es veu prou bé, però aquesta foto és... És una foto en la que l'expressió de ma mare i sobretot els ulls que ella tenia me recorden molt els d'Helena. És una cosa que sempre m'ha emocionat. Ara, jo vol dir una cosa sobre aquest llibre. No és un llibre sobre, és un retrat. Un retrat, i el bonic, que això és bonic, seria que vingués a l'editor a explicar-ho. És l'aventura que això significa. És a dir, estan intentant recuperar els homes de referència actuals de lo que és la quinta província catalana, la famosa Ilercavònia, dels ibers i dels romans, que agafava des del sud de Lleida, per això Ilerda i l'Ercavonia, fins a Sagunt. I això era la diòcesi de Tortosa. I això es va trencar per la meitat, que va ser una barbaritat descomunal, cultural, institucionalment, religiosament. Una barbaritat tremenda, que ens va traumatitzar la meva generació i a tots els que estàvem junts allà. I clar, ara volen recuperar la identitat d'això, i el primer va ser Carles Santos, jo vaig fer la presentació del llibre, això ho soc jo, i el tercer faig jo sobre Ximo Puig. Tot sobre Manolo Milian Mestre, aquí en aquest llibre. Gràcies, gràcies a tots per acompanyar-nos un dia més, i demà nosaltres, a partir de 6:15 de la tarda, ens hi tornem a posar. Que vagi bé, adéu-siau.